segona cosa de definir els que hi ha de les de participació, doncs va començar amb la data prevista, amb l'hora prevista, sense... En segon lloc, la renta més baixa és perquè és la carta. En segon lloc tenim... Perfecte. Cap aquí un moment. Bon. Vinga, gràcies i felicitats. Vinga.